som l'expressió de l'economia al servei de la gent. Representem l'ecologia com una oportunitat. Som aquells que ens podem permetre continuar avançant en drets i llibertats. I no amb més Zapatero, sinó amb més Iniciativa Verds Esquerra Unida. Som qui també garantim un avenç a nivell nacional. Avui ha vingut el senyor Zapatero, ho sabeu, al Palau Sant Jordi. Ha promès que desplegarà l'Estatut i que vetllarà per les infraestructures de l'Estat. Bé. Fantàstic, no? Que tu prometis quan encara no has promès la promesa anterior. Clar, no has complert, perdó, la promesa anterior. Sí, és que tanta promesa sabeu que al final t'ha acabat avalant. I ho dic perquè, clar, el senyor Zapatero, jo estava en aquell debat de l'Estat de la Nació el mes de juliol, al Congrés dels Diputats, i ens va sorprendre a tots. Prometo que Rodalies arribaran abans de l'1 de gener. A quants dies estem del 9 de març? I el més calent està a l'aigüera. I és que el problema que té el senyor Zapatero és que és de promesa fàcil i de difícil compliment. I davant d'un Zapatero de promesa fàcil i de difícil compliment, exigència. I us ho dic perquè, mireu, clar, el senyor Zapatero demanant, dient que desplegarà l'Estatut, prometent que desplegarà l'Estatut. L'única garantia que en Zapatero desplegui l'Estatut és que hi hagi exigència catalanista i d'esquerres. És l'únic llenguatge que entén. L'únic llenguatge que entén. I el pitjor que li pot passar a Catalunya, i el pitjor que li pot passar al desplegament de l'Estatut, és un Rodríguez Zapatero en el límit de la majoria absoluta. Perquè en el límit de la majoria absoluta s'oblida de les polítiques d'esquerres i s'abona la lògica dels xecs, s'oblida dels drets de les dones i s'arronsa davant del xantatge dels bisbes, i s'oblida de Catalunya i s'obliga de l'Estatut. I a Catalunya i la gent d'esquerres no ens ho podem permetre. Per això el que cal és que facin menys promeses i que els àrbitres, i els àrbitres som els ciutadans, diguem el 9 de març que sí, que parem a la dreta, però garantim polítiques d'esquerres, polítiques ecològiques i catalanisme i federalisme. I això avui només passa per nosaltres. Acabo ja dient-vos, mireu, en aquesta campanya s'ha demostrat, tenim una dreta amb peus de fang. Tenim una dreta que està atrapada. I està atrapada amb el llegat de l'Aznar, de la guerra, de l'11 de març. Una dreta que mira el passat i que no mira el futur. I que està claríssim ja. Aquesta dreta no guanyarà. Podem respirar tranquils i podem dir-li a la gent que pot anar a votar sense por, amb il·lusió. Votant el que és, el que sent. Sense el temor a que ve aquesta dreta. Però tenim també uns socialistes que el que fan és demanar el vot pel anar fent i pel anar tirant, que demanen el vot potser perquè les polítiques continuen com fins ara, o pitjor, per pactar amb Convergència i Unió. És més, ara demanen el vot útil. I útil per què? Per tenir un xec en blanc. Demanen el vot per fer el que vulguin. No perquè hi hagi més Rodalies, sinó perquè hi hagi més AVE i més Magdalena Álvarez. No per fer polítiques de drets, sinó perquè hi hagi més xecs. No per garantir que les dones poden avortar, sinó per continuar arronsant-se davant de l'Església. I la gent d'esquerres, ecologista i feminista, la gent catalanista, no ens ho podem permetre. Avui, el resultat del proper 9 de març no canvia res perquè en Zapatero guanyi per 10, 15 o 20 diputats en Rajoy. És més, no acabi passant que tanta por, tant discurs de la por, s'acabi situant en el límit de la majoria absoluta. Per això nosaltres diem que no demanarem el vot de la por, que demanarem el vot de la il·lusió, que no demanarem el vot de la resignació, demanarem el vot del compromís, de les conviccions, i que nosaltres sabem que la dreta la pararem, i pararem a la dreta, però garantirem polítiques d'esquerres. Nosaltres parem a la dreta i, a més, garantim polítiques d'esquerres. I davant d'aquells que diuen que només tenen com a argument el vot de la por, nosaltres diem no, tenim el vot de la il·lusió. Aquells que diuen el vot de la resignació, nosaltres diem que no, el vot del compromís i de les conviccions. I davant d'aquells que diuen només que ve la dreta, nosaltres diem parem a la dreta, però garantim les polítiques d'esquerres que vosaltres, senyor Zapatero, no acabeu fent mai. Això és el que representa Iniciativa Verds. Acabo ja dient-vos que el proper 9 de març estic convençut que tindrem un bon resultat, un molt bon resultat, i serem la sorpresa de la nit. Jo aspiro a que la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida siguem la sorpresa de la nit, perquè avui hem connectat en aquesta campanya amb la il·lusió, amb el somni de la gent d'esquerres. I el somni de la gent d'esquerres no és barallar-te amb en Rajoy per anunciar xecs. El somni de la gent d'esquerres és gastar-te el superàvit del que presumeixes
amb doblar les pensions. El somni de la gent d'esquerres no és el xec nadó. El somni de la gent d'esquerres és escoles bressol per tothom, que es poden fer amb els diners que es gasten. El somni de la gent d'esquerres no és parlar del medi ambient com si fos un eslògan. El somni de la gent d'esquerres és fer que el medi ambient sigui una oportunitat per a un creixement més sòlid, més estable, més sostenible. Jo us ho dic aquests dies, una frase que dic i que a mi m'agrada. Nosaltres tenim una aspiració en aquestes eleccions, i és garantir que els propers 4 anys tots els dies siguin dies d'esquerres. Que no passi que uns dies pacten les lleis socials amb nosaltres i després pacten les lleis dels privilegis amb els altres, amb Convergència i Unió i fins i tot a vegades amb el Partit Popular. Està a les mans vostres del convenciment que transmeteu al vostre entorn que aconseguim que sigui possible que tots els dies siguin dies d'esquerres, que sigui possible que els somnis de l'esquerra, les solucions justes, lògiques i valentes tirin endavant. Estic convençut que podem ser aquesta sorpresa de la nit electoral i crec a més que el que millor li sentarà al país, perquè avancem nacionalment, perquè avancem des de la perspectiva dels drets socials, perquè avancem des del punt de vista ambiental, perquè avancem en drets i llibertats, el que millor li sentarà al país, sens dubte, serà un excel·lent resultat de la gent d'esquerres ecologista i catalanista, un excel·lent resultat d'Iniciativa Verds i d'Esquerra Unida. El que us demano és que d'aquí a diumenge treballeu tan bé com treballeu sempre i ens ajudeu, tant com ens ajudeu sempre, a aconseguir precisament que tots aquells que dubten no es quedin a casa, que tots aquells que dubten vagin a votar i vagin a votar per l'única força política que para sempre els peus a la dreta però que a més garanteix polítiques d'esquerres, i això avui és, com no, Iniciativa Verds Esquerra Unida. Moltes gràcies.